L'Ajuntament de Reus treballa en un pla per garantir la seguretat dels votants i els encarregats de les meses. Això comportarà alguns canvis en els llocs de votacions de cara a les eleccions del 14 de febrer a l'espera de la confirmació del TCJ. Els veïns del carrer Ample de la plaça El Víctor es mostren preocupats pels aldarulls provocats per un grup de persones. Asseguren que, tot i no ser conflictius, fan soroll al carrer i generen sensació d'inseguretat al barri. El president del Club Natació Reus Ploms, Isidre Guinjoan, assegura que el projecte de viabilitat continua en peu. El projecte de remodelació de les instal·lacions, però, fa gairebé 12 mesos que es va presentar i continua en stand-by. I el projecte cultural Altaveu, que s'havia de dur a terme a les biblioteques municipals de la ciutat, s'ha adaptat a les restriccions. Aquest s'ha portat a les escoles on es treballen temes com la igualtat de gènere. Benvinguts al Notícies. Els indicatius de la pandèmia a Reus se situen ja just abans de la pujada de les festes de Nadal. Des del 28 de desembre, que no hi havia registres com el d'aquest dimarts, que, tot i que en tendència positiva, continuen sent molt elevats. L'índex de rebrot es troba ja per sota dels 700 punts. Aquest inici de 2021, aquest indicatiu, es va col·locar per sobre dels 1.000 punts, 10 vegades per sobre del que seria recomanable. Continua tot plegat molt elevat, però es redueix de mica en mica. RT també manté una tendència a la baixa notable. El dia 10 de gener estava per sobre de l'1,5 i ara se situa en 0,83 per sota de la mitjana catalana. A Cambrils s'ha frenat l'escalada dels darrers dies i ara mateix estan en 949 punts d'índex de rebrot i 1,44 d'RT. En aquest municipi s'ha incrementat notablement l'incidència del virus durant el llarg d'aquesta darrera setmana. Com sempre, la bona notícia són els vacunats, amb la premissa que el govern garantirà la segona unes dosis en residències i centres hospitalaris i, tenint en compte la reducció de lots d'aquests dies, el ritme de vacunació s'està frenant. A Catalunya ja són més de 180.000 els vacunats en primera dosi i 9.400 en la segona. A Reus se superen els 4.000 vacunats, 128 ja amb la segona dosi. Amb aquest ritme de vacunacions, però, no s'espera assolir la immunitat de grup abans de l'estiu, com havia assegurat el Ministeri de Salut. La Unió Europea, per la seva banda, ja ha exigit a les farmacèutiques que garanteixin més dosis de la vacuna per lluitar contra la Covid-19. Hem repassat les dades de Catalunya, Reus, Cambrils i el Baix Camp, però a la comarca hi ha municipis amb tendències a l'alça. Aquest dilluns us explicàvem el cas d'Alforja, on l'alcalde havia demanat que la gent es confinés a casa. Un altre municipi on s'han complicat els registres ara és Riudecols. L'índex de rebrot està per sobre dels 3.000 punts i és ara mateix el municipi del Baix Camp amb un indicatiu més elevat. En els darrers dies s'ha detectat una trentena de positius, no és un cas aïllat, i el de Riudecols, de fet, aquesta tendència a l'alça ve vinculada a la tercera onada que s'està produint arreu del país. Al Baix Camp també l'Albiol suma més de 2.500 punts d'índex de rebrot i a les Borges del Camp s'han detectat 25 nous contagis en les darreres jornades. I de les dades Covid ens fixem també que aquest dijous a la nit començarà la campanya electoral d'unes eleccions atípiques. Atípiques pel moment polític, evidentment, però sobretot per la situació pandèmica en la qual tindran lloc. A l'espera que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya confirmi el 8 de febrer la data definitiva dels comicis, l'Ajuntament de Reus ja treballa en un pla per garantir la seguretat dels votants i també la dels responsables de les meses. La pandèmia marca els comicis i també la mobilització electoral en vista les eleccions catalanes. D'aquí que l'Ajuntament de Reus estigui treballant en un pla per garantir la seguretat de tots els agents implicats. El govern encara no vol fer públic el pla, que presentarà properament, però Canal Reus ha pogut confirmar que el cens electoral marca espais on no és habitual de votar-hi. És el cas, per exemple, de la Biblioteca Xavier Amorós, que mai ha estat col·legi electoral i on aquest 14 de febrer hi aniran a votar els veïns de la zona que habitualment i, entre altres llocs, anaven a l'Institut Baix Camp. També el polilleuger Cèlia Artigues serà nou espai de votacions, que aglutinarà en aquest cas ciutadans que, per exemple, votaven al Col·legi Públic Misericòrdia. De fet, es busquen zones obertes, fugint de les aules tancades on s'acostuma a votar i on s'aglomeren fins a 4 meses. Precisament, les meses són l'altre punt de discòrdia. Aquesta setmana s'han acabat de lliurar les notificacions als seleccionats per formar-ne part. Queden exempts els majors de 65 anys, els que tinguin dependents a càrrec o els professionals de l'àmbit sanitari, per exemple. Però les excuses no poden anar més enllà.
i no personar-s'hi pot comportar un delicte penal. L'advocat Carles Just, en una entrevista a Canal Reus, assegura que motius com tenir patologies prèvies que puguin complicar la Covid en cas de contagi s'haurien de tenir en compte. Altres raons serien, pues, bueno, ser polític, evidentment, tenir infants al teu... que estiguis cuidant infants, estiguis en l'àmbit sanitari, tinguis una malaltia, estiguis amb incapacitat temporal, en fi, hi ha moltes causes. Cap d'elles, torno a insistir, parla del Covid expressament, si bé cal entendre que si aquelles persones que tinguin patologies prèvies que puguin ser greus i que es puguin agreujar per la causa del Covid, s'entén o s'espera que siguin excuses que es puguin acceptar per part de la Junta Electoral. Ara bé, ser de risc no és un dels requisits que contempla la llei electoral per poder eximir-se de formar part d'una mesa. Per tant, aquí entra la valoració que en faci la Junta Electoral de cada zona a l'hora de valorar els motius que esgrimeixin els interessats. Cal documentar, això sí, molt bé, els motius pels quals no es pot anar a una mesa i la por al contagi no entra en aquests supòsits. A hores d'ara, les eleccions estan convocades per al 14 de febrer després que el TSJ suspengués el decret de suspensió, valgui la redundància, que va signar el govern ara fa 10 dies, a l'espera de la decisió dels jutges que es van donar de marge fins al proper 8 de febrer, la maquinària electoral segueix en marxa. Aquest dijous ha de començar la campanya electoral amb toc de queda, el que suposa que la tradicional penjada de cartells no s'hauria de fer a les 12 de la nit com és habitual. Hi ha escenaris que contemplen una fotografia abans de les 10 i fins i tot una encartellada divendres ja amb la campanya en marxa. I com cada comtessa electoral, la llei obliga a despenjar tots els símbols considerats partidistes dels espais i edificis públics. Això ha obligat un cop més a despenjar la pancarta de la façana de l'Ajuntament que resa llibertat presos polítics per evitar sancions. La gran majoria de municipis catalans han despenjat, de fet, lemes similars que pengen habitualment dels balcons principals dels ajuntaments. I seguim a la ciutat de Reus perquè els veïns del carrer Ample i en concret els de la plaça del Víctor expressen el seu descontentament amb l'ambient que es dona des de fa un temps en aquesta zona. De fet, mostren preocupació davant d'un grup d'individus que, malgrat no ser conflictius, ronden pel barri i tenen i tindrien una casa ocupada al carrer de la Victòria. Els veïns i comerços propers a la plaça del Víctor, situada al costat del carrer Ample, compten des de fa uns mesos amb la presència d'un grup de persones que generen sensació d'inseguretat al barri. De fet, segons el veïnat, són ocupes que ronden per la zona i creen mal ambient, fins al punt que la plaça sempre està pràcticament buida. Hi ha alguns punts una mica conflictius, com poden ser la plaça del Víctor, o poden ser doncs, una mica de tram del carrer Ample, on s'hi acumulen gent doncs, que han entrat ocupant unes cases o una casa, com a mínim segur, aquí al carrer de la Victòria, i que llavors aquesta gent, com que van a dinar al menjador social, entre que se surten de casa i que no van a dinar, pues se situen aquí a la plaça del Víctor. La Guàrdia Urbana ja s'ha vist obligada en diverses ocasions a fer acte de presència en aquest punt. En aquest aspecte, els veïns estan satisfets amb la vigilància policial que hi ha al barri, però detallen que estan farts dels crits, de les miccions i defecacions enmig del carrer i del malestar que s'hi genera, sobretot quan es fa fosc. Al costat del meu portal, que hi ha el pàrquing, sempre fa molta olor a pixum, i no és de gos, precisament. I sí, sempre hi ha o crits o baralles, la policia a 2x3 està per aquí, crea una mica d'inseguretat. La zona del carrer Ample i els seus voltants ha patit molts problemes d'aquesta mena al llarg dels últims anys. Alguns d'ells, per sort, s'han acabat solucionant. Ara, però, els veïns només volen tranquil·litat i sentir-se segurs. I ara ens fixem en el sector comercial perquè la Unió de Botiguers de Reus traslladarà la seva seu a les instal·lacions de la Cambra de Comerç, una situació que es farà realitat aquest mes de febrer. De fet, de moment, amb dues entitats ja han signat un acord de col·laboració amb l'objectiu de sumar esforços i gaudir dels diferents serveis que la Cambra ofereix a totes aquelles entitats i associacions que estan sota el seu paraigua.
La Cambra de Comerç de Reus i la Unió de Botiguers de la Ciutat, a través dels seus presidents, han intercanviat signatures per unir-se amb un acord de col·laboració. Als anys 90, la Unió de Botiguers va decidir marxar de la Cambra i ara, quasi tres dècades més tard, hi torna. Ambdues entitats celebren aquest retorn que tindrà lloc a partir del mes de febrer amb el trasllat de la seva seu. Us pensarà o parlarà de que si hi ha una absorció, una fusió, res de tot això. Nosaltres només volem que la Unió de Botiguers de Reus continuï sent autònoma, que sigui potent, que aixequi la seva veu en pro del comerç. I no sempre la millor serà coincident amb la nostra. I ho respectarem, i ho parlarem, i ho negociarem. Amb el nou acord de col·laboració, la Unió de Botiguers gaudirà de les instal·lacions de l'ENS Cameral i dels serveis que aquest ofereix. Segons l'entitat comercial, un dels objectius que els ha motivat a fer el pas és poder oferir un millor servei als seus associats i associades. És un conveni en el qual la Unió de Botiguers gaudirà dels serveis administratius de la Cambra i de totes les seves dependències, com són sales de reunions, sales d'actes i també espais de formació. I també des de la Unió de Botiguers ens comprometem a col·laborar amb la Cambra a través de la seva comissió de comerç per fer xarxa amb les diferents entitats comercials i el teixit comercial de tot el territori de la Cambra. Així doncs, la Unió de Botiguers encara una nova etapa amb la intenció de treballar conjuntament amb la Comissió de Comerç de la Cambra i poder reforçar el comerç de proximitat en uns moments que, tal com detallen, són més que complicats. D'altra banda, l'Ajuntament de Reus ha iniciat aquesta setmana les obres de la primera fase del projecte d'urbanització de l'entorn de l'Hospital Sant Joan de Reus, que comporta l'acabament i la remodelació de les avingudes del doctor Josep Laporte i de la Universitat. L'obra de la primera fase té un import de més de 118.000 euros i afecta la cuca central de l'avinguda de Josep Laporte, on es millorarà la jardineria i s'hi preveuen treballs de pavimentació. La segona fase preveu actuar en el paviment i la jardineria de la vorera més allunyada de l'equipament sanitari, així com a la jardineria a l'avinguda de la Universitat i de les dues rotondes als extrems de l'avinguda de Josep Laporte. El conjunt de les dues fases del projecte tenen un pressupost de 302.000 euros. I si mirem cap al territori, el judici pels atemptats de Barcelona i Cambrils del 2017 encara a la seva recta final. En aquesta sessió, la Fiscalia ha exposat els seus informes finals amb els arguments i quines responsabilitats atribueixen els tres acusats en els atacs. Per a Mohamed Ouli, la Fiscalia demana 41 anys de presó, per a Driss Okabir, 36, i per a Said Benyassa, 8 anys. En les conclusions del Ministeri Fiscal, també hem escoltat en especial l'explicació sobre la figura de l'imam de Ripoll, que assegura que va morir en l'explosió d'Alcanar. La propera sessió serà dilluns 1 de febrer. El Ministeri Fiscal defensa que l'imam Abdelbaki Essati era el líder de la cèl·lula i va ser l'encarregat a doctrinar els joves sobre l'estat islàmic i assegura que queda acreditat que l'imam va morir a l'explosió d'Alcanar. Sobre els acusats, de Mohamed Houli afirma que queda clar que formava part de la cèl·lula i que no va col·laborar amb els Mossos per evitar els atacs. Aquí no hay un abandono voluntario de sus actividades delictivas. La casa explota, Mohamed Ouli se va al hospital. Tampoco se ha presentado a las autoridades confesando los hechos en los que ha participado. Es más, en su primera declaración, cuando no había sido detenido aún, no se habían producido los atentados de Barcelona y Cambrils. Y ojalá Mohamed Ouli hubiera colaborado de verdad a evitar que se produjeran estos acontecimientos. I sobre Driss Okabir, el fiscal insisteix que formava part del grup terrorista, que té un paper fonamental logístic en els atacs i que encara que algunes proves apunten que s'hauria desdit de participar-hi, en l'últim moment no va fer res per evitar-los. Tampoc ha donat credibilitat a la versió de l'acusat, que sempre ha dit que el seu estil de vida no és compatible amb l'islam. El tercer acusat, Benyassa, el considera un col·laborador conscient dels seus actes.
I un apunt en successos, la Guàrdia Civil ha desarticulat una organització dedicada al tràfic internacional de marihuana després de registrar alguns immobles de Cambrils, Salou i Tarragona, entre d'altres municipis de Catalunya. En total s'han intervingut més de 5 quilos d'aquesta substància, 11 d'haixís i gairebé 15.000 euros en metàl·lic en una investigació iniciada a mitjans de l'any passat. La banda criminal adquiria les substàncies estupefaents a productors de la demarcació i a través d'empreses de missatgeria les exportava a diferents països de la Unió Europea. En total s'han detingut 6 persones, 5 de les quals han ingressat a presó preventiva sense fiança. I ara és moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies amb els esports i la cultura. Fins ara. El mes de març farà un any que el Club Natació Reus Ploms va presentar un projecte de remodelació de les instal·lacions de l'entitat que servirien per millorar les prestacions del club. Gairebé 12 mesos després i una pandèmia mundial pel mig, el president Isidre Guinjoan assegura que el projecte es manté. La viabilitat del club passa per una remodelació de les instal·lacions i per afrontar el pagament de la resta del deute. D'aquesta manera ho va assegurar Isidre Guinjoan, president del Club Natació Reus Ploms, al cercle central de Canal Reus Televisió. La inversió per tirar endavant el projecte ronda entre el milió i el milió i mig d'euros i s'haurà de fer en fases. La pandèmia ha obligat a endarrerir l'inici de les obres, com a mínim, fins al 2022. La viabilitat del club, evidentment, passa per una remodelació d'instal·lacions i per acabar d'afrontar, diguem, el pagament de la resta del deute. Vam quantificar entre un milió i un milió i mig. Segurament no es podrà fer tot de cop i s'haurà de fer per fases. Però segueix en peu. De la manera que s'està desenvolupant tot el tema de pandèmia, potser ens anirem a l'any, amb un any de retard. Ens anirem al 2022. El club no s'ha escapat dels efectes del coronavirus i ha patit una davallada de socis de gairebé un 30%. Els plomistes han rebut una ajuda econòmica per part de la Generalitat i de la Diputació, però se senten abandonats per l'Ajuntament de Reus. A l'Ajuntament de Reus, les subvencions esportives de l'any passat, de l'any 20, encara les tenim que cobrar. No és molt, perquè és menys, perquè aquesta subvenció esportiva va en relació també a l'activitat que has fet. Igual que l'Ajuntament ha ajudat el comerç de Reus, al final, vull dir, nosaltres també som una empresa, donem feina a 65 persones. A hores d'ara, el Club Natació Reus Ploms té un deute que ronda els 2 milions d'euros i consideren que amb el pla de viabilitat cobriran tot el deute pendent al final del mandat de la Junta, encapçalada per Isidre Guinjoan. I seguim amb esports perquè després de la suspensió dels duels contra el Vendrell i el Noia, el Reus Deportiu Miró ha anunciat que el partit contra el Girona del pròxim dimarts 2 de febrer també s'ajorna. Els dos casos de positiu de la plantilla impossibiliten que es disputi el partit contra els gironins, però malgrat el tercer ajornament, els jugadors disponibles del primer equip roig i negre han tornat aquesta setmana als entrenaments. En el cas que els de Jordi Garcia s'emportin al derbi territorial contra el Vendrell, el roig i negre serien caps de sèrie a la Copa del Rei de la Corunya del pròxim mes de juny. A hores d'ara es desconeixen les dates en les que el Reus Deportiu Miró recuperarà els partits. La situació actual de la pandèmia ha portat a les biblioteques municipals a promoure l'hàbit de la lectura fora dels equipaments i és per això que a Reus s'ha engegat el projecte Altaveu, on a través del relat d'històries es treballen temes com la qualitat de l'educació o la igualtat de gènere. La història de la Soda, una nena sud-africana que no pot estudiar perquè el seu pare no li permet, ha estat el relat amb el qual les biblioteques municipals de Reus han volgut apropar temes com l'educació de qualitat i la igualtat de gènere als més petits. A través del projecte Altaveu es vol fomentar la lectura i el fet literari a diferents escoles de Reus, on s'han organitzat sessions de dinamització lectora relacionades amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'ONU. Recollir una mica aquesta gent de 20-30 per fer la difusió a tota la població en general i específicament a les escoles. I aquests són dos punts amb què nosaltres acompanyem també amb material bibliogràfic, amb contes, amb llibres,
que deixem a l'escola perquè els pugui doncs, també llegir i pugui doncs, tindre aquest, aquesta animació lectora que es pugui fer des de l'escola amb materials de la biblioteca. La necessitat d'apropar la lectura als sectors de població més perjudicats en els períodes de confinament i distanciament social, com són els infants i la gent gran, ha estat una de les motivacions per tirar endavant aquesta iniciativa. I per apropar l'agenda de 2030 als més petits, s'ha donat molta importància al relat. Clar, no ens imaginem no poder fer acció de foment a la lectura entre el públic infantil en aquest moment, i clar, això és un dèficit que tindran al llarg de tota la vida, diguéssim, si no hi posem remei. Aquests temes vinculats amb l'Agenda 2030, amb els 17 ODS, que tan bé han treballat des de la Biblioteca Xavier Amorós i des de les biblioteques municipals de Reus, i que ara les traslladem a partir de la potència que tenen els relats. Aquesta iniciativa dona continuïtat al projecte Biblioteca sobre rodes, que vol apropar la lectura al conjunt de la ciutadania i que enguany no s'ha pogut dur a terme per la pandèmia. I amb la lectura posem el punt i final a l'informatiu. Ja saben que nosaltres hi tornem a partir de les 8 del vespre. Fins llavors poden seguir atents a la nostra pàgina web i a les xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Arriben jornades amb un ambient suau, fora dels valors hivernals de les jornades anteriors, i amb la previsió d'una bonança que ha d'anar a més. Demà tindrem un cel menys assolellat i amb més intervals de núvols. Les temperatures es recuperaran, tant les màximes com les mínimes, entre 2 i 3 graus. Pel que fa al vent, aquest es mantindrà feble de component nord-oest, amb cops d'entre 10 i 20 km per hora.